Avui ha començat la preinscripció pel batxillerat i els cicles formatius de grau mitjà. Molts alumnes de la ciutat que acaben quart d'ESO es veuen obligats a canviar de centre perquè el seu no ofereix la formació que desitgen. En el cas del batxillerat, per exemple, només s'ofereix l'especialitat artística a l'IES Bellvitge. Pel que fa als cicles formatius de grau mitjà, només s'imparteixen en 5 dels 15 centres d'ensenyament públic secundari que hi ha a la ciutat. Yo estaba en el IES Can Vilomara, que está al lado de la Farga, y me enteré de este centro pues porque tenía amigas en el básquet que venían aquí, ¿vale? Y como, o sea, vine aquí porque las asignaturas me gustaban, porque los demás bachilleratos no había ni dibujo artístico, ¿sabes? Y esas cosas pues me gustaban más que matemáticas o lo que fuera. Todos eran de distintos barrios y toda la gente, o sea, casi nadie era de aquí. Com la Raquel, per la majoria dels alumnes de primer de batxillerat artístic de l'Institut Bellvitge, aquest ha estat el primer any al centre. I és que si volien especialitzar-se en l'art, havien de venir aquí, perquè a la resta d'instituts no s'ofereix aquesta branca dels estudis postobligatoris. Amb les 35 places de les que disposen en aquest centre, n'hi ha prou per cobrir la demanda de la ciutat. Amb les actuacions que hem fet de jornada de portes obertes, que ja l'hem feta, de cartes que hem enviat a les famílies dels alumnes de quart d'ESO de la ciutat informant-los que aquí hi ha el batxillerat artístic. Ens han trucat i preveiem que l'any que ve estarem d'aquest ordre de 25-30 alumnes. La situació dels alumnes de batxillerat artístic és semblant a la dels que decideixen estudiar en horari nocturn. Són pocs, però tenen l'oferta assegurada. A l'Hospitalet hi ha dos centres que tenen batxillerat per la tarda, el Torres i Bages a Can Serra i el Santa Eulàlia. Entre els dos ofereixen 155 places. D'aquestes, 65 són pel primer de batxillerat i 90 pel segon curs. Es tracta d'una bona opció pels que han d'estudiar a l'hora que treballen. Realment fer un batxillerat, encara que sigui nocturn, en dos anys és difícil, però que potser en 3 i 4 aquests nois poden o millorar en el seu lloc de treball o passar a la universitat. Tots els alumnes que vulguin començar batxillerat ja poden fer la preinscripció fins al 26 de maig. Els que cursen quart d'ESO i tenen previst estudiar el batxillerat al mateix centre es matricularan quasi automàticament. El 30 de juny sortiran les llistes definitives d'admesos a cada centre i el període de matriculació serà del 3 al 7 de juliol. Aquestes dates també són vàlides pels que volen cursar cicles formatius de grau mitjà.